Benvingut i benvinguda al primer minicurs d'Economitza't. Avui parlarem sobre una de les parts més fonamentals que hi ha dins del tema de les finances personals, que és el control de les despeses. Així doncs que si vols tenir controlades millor les teves despeses i començar a organitzar-te d'una forma més simple i fàcil, espera't i comencem. És fonamental que tinguem controlades les nostres despeses, perquè si no sabem en què gastem, no podem millorar la nostra economia. Per tant, serà la primera part que haurem de tenir controlada. Per fer-ho, necessitarem tenir-ho en tres categories: les despeses fixes, les despeses variables i les despeses anuals. Les despeses fixes són totes aquelles despeses, perquè ens entenguem, que són necessitats bàsiques, per tant, que no podem deixar de pagar. En el cas que les deixéssim de pagar, heu de pensar que ens passaria alguna cosa, o que ens quedaríem sense casa, o que ens quedaríem sense llum, o que ens quedaríem sense menjar. Per tant, per això en diem necessitats, perquè són imprescindibles que nosaltres les paguem. Per altra banda, tenim les despeses variables. Les despeses variables són desitjos. Són coses que ens ajuden a estar més bé o que ens agrada molt fer, com per exemple anar al gimnàs o anar a sopar o a menjar en algun restaurant a fora de casa. I per últim trobem les despeses anuals. Que les despeses anuals són les despeses que ens arriben un cop a l'any, però les podrem considerar, ja ho veureu, a dins de la carpeta de despeses fixes. Per tenir un control específic, el que farem serà apuntar totes les despeses que anem tenint, en una fulla de càlcul o en un full. Això és igual, com tu vulguis, d'acord? L'important és tenir-ho registrat. Totes les despeses fixes seran les despeses que ens venen cada mes. Per tant, això és tan fàcil com obrir la vostra compte del banc i fer una revisió dels mesos passats per veure, més o menys, quins barems i quins preus pagueu de cada cosa. Evidentment, doncs, la feina que haurem de fer aquí és veure si estem pagant una cosa justa o estem pagant de més. Per tant, haurem d'ajustar en aquests preus. Però, per altra banda, en moltes d'aquestes coses no hi podrem fer res. Les haurem d'apuntar i tenir-les ben registrades. Pel que fan a les despeses variables, aquí ja comença a canviar. Les despeses variables moltes vegades són despeses que quan arribem a final de mes no sabem com, però hem gastat en moltes coses diferents. I aquí és on ve el començament dels problemes econòmics, en aquesta categoria, les despeses variables. Per fer-ho, una de les estratègies millor que hi ha és fer una llista de totes les coses que anem gastant al llarg de la setmana o al llarg del mes. Jo personalment us recomanaria que si sou uns novells en aquest aspecte, comencéssiu fent-ho cada setmana. A final de setmana dediqueu 5 minuts a fer un repàs de totes les despeses que heu anat fent. I una de les estratègies fonamentals que va molt bé per poder-ho tenir controlat és organitzar-les en categories i subcategories. Ens en anirem a la pissarra per explicar-ho millor. Ens hem d'imaginar que les categories són caixes grans. Aquestes caixes grans com, per exemple, quan anem a fer una mudança, que fiquem el títol a fora per saber què hi ha dins. Ficarem l'exemple de, per exemple, salut. Dins d'aquesta caixa gran de salut hi haurem de posar diferents paquetets. Aquestes diferents paquetets són les subcategories, que en direm. I què seran aquestes subcategories? Doncs bé, a dins d'aquesta caixa de salut hi podríem posar, per exemple, despeses a la farmàcia, visites al metge, o visites, per exemple, a diferents especialistes, massagistes, osteòpates i diferent. Totes aquestes subcategories aniran directament a la categoria gran. Per poder organitzar de forma fàcil i eficient, sempre que una despesa d'un mes ens vingui relacionada amb aquest tema, la posarem directament en aquesta categoria o subcategoria, per poder tenir un registre ben organitzat i estructurat de tot el que ens va venir. Per altra banda, les despeses anuals, tal com hem dit al principi, les posarem dins de les categories de fixes. Per què? Doncs perquè acaben sent fixes, l'únic que les paguem un cop a l'any. Una de les estratègies millors que hi ha per organitzar-nos aquestes despeses és dividir-les entre 12. I aquestes, dividit entre 12, l'anirem estalviant cada mes en una guardiola per quan ens vingui a final d'any poder-la pagar sense que ens suposi una gran crisi dins de la nostra butxaca. Així que, en resum, perquè ho entenguem bé, classificar totes aquestes categories i subcategories de despesa ens ajudarà a poder tenir un control molt més específic. El fet d'arribar a final de mes i que ens creï ansietat mirar a la nostra compte al banc perquè sabem que hem gastat molt no és la solució tancar-la, sinó enfrontar-nos-hi i començar a prendre el control de la nostra estabilitat financera. Per tant, us animo que ho comencem a provar i ens veiem a la següent sessió.